Acabats com vaig últimament? Des que vaig conèixer l'Iker, cada dia vaig així, no? Sento perfecte, de puta mare. Mira, l'Eloi també li gasta una mica pagat amb tot això. Som la companyia 8 Pedal, que, bé, nosaltres tres som de Mossegades, i aquesta companyia sorgeix a l'estiu, doncs, en Berto tenia ganes de fer una obra amb els de Mossegades, però, bé, com que hi ha molts que van a Barcelona i per tema de proximitat, doncs, vam decidir, doncs, de fer-ho nosaltres quatre, perquè estem més a prop i tal. I vam pensar d'escriure-la nosaltres, bueno, en Berto. I res, i el nom s'origina, doncs, de 8 pedals, perquè som quatre. Sí, a veure si no t'han tants més. Vull dir que no t'han tants mai més! Jo els hi vaig dir a ells tres, perquè ja tenia el cap, jo vaig dir, si faig alguna cosa, els hi vull dir a ells tres, i muntar una obra ja escrita per quatre, i bueno, ha sigut això, ha sigut agafar, començar a escriure, ensenyar-los, i va, sí, canviem això, fem allò... Bueno, som quatre joves, què podem fer, no? Va venir això, un pis d'estudiants i que hi hagi algun problema. Quin problema? Doncs busquem un problema, alcohol, i altres temes d'aquest món, no? La idea és passar-ho bé, sobretot fent teatre. Ajudar-me en què? Què està passant? Bueno, suposo que seguirem i no sé, depèn de com vagi aquesta obra i tot això, aviam com va i si a la gent li agrada i tot això, i després en parlarem. El jove ha escrit l'obra, intentar dirigir-la i intentar actuar era massa cosa i es veia que als assajos de vegades hi havia com que... que no tirava i ara finalment aquests últims dies ha vingut l'Ernest Ollero a ajudar-nos a acabar de dirigir ell. Així ho pot veure des de fora i pot veure tot i acabar-nos a donar el ritme a l'obra. I és que em tracta com si fos la meva mare. I jo no vull que em tracti com a amiga que hi ha pagat. Us esperem el dia 18 de gener a les 9 de la nit a la Catequística. Ai, puta merda, la veritat, eh? Mira, que provia molt, m'he de dir puta. Què dius?